Jo no sé si se m'entén quan dic que és espantós que els cantants tinguem de cantar cançons de fa 40 o 50 anys. És espantós. Jo em sembla que estem pitjor ara que aleshores. No entenc aquesta violència, no?, d'anar fins a aquests punts, no? Ara m'he fet del CDR. Va dir, mira, Serrat, ¿usted qué quiere? ¿Ser un cantante internacional o ser un cantante provincial? I llavors ja vas dir, ja aquí hem arribat. Perquè aleshores ho teníem tots, era tot molt clar. Bueno, i ara per uns també queda molt clar, cada vegada més. Si tu les vides fort per aquí i jo les tinc un fort.